No en queda res de casa meva. On vas, fill meu, amb tanta pressa? Atura't un moment. Espera'm. No veus el perill de travessar, fill meu, tu sol la carretera? Sovint recordo amb tendresa aquella dolça cançoneta i aquell escanyolit trapella ben pal plantat a la vorera. Bata de ratlles pengim-penjam, la jaqueta amb més d'un pedaç, els pantalons curts de franela, suspesa d'un braç la cartera. Un menut marrec que basqueja, la petita mà ben oberta, tot pidolant una moneda a la mare, que la mà li aferra. Deixa'm, mare, d'agafar el braç, digue'm si puc passar pel veral per anar a comprar el berenar que m'ha guardat la pastissera. Amb prou feines un pa m'aixeca el tribulet bailet del terra i sol el carrer ja travessa, llepant-se els dits amb falera. A ca la Núria l'espera el que tant deleja per menjar, pastís de xocolata negra, llamí coronat de cirera. I amb la Fas, tot fent la rateta, ja satisfet, torna enrere el menut minyonet, entestat a creuar sol la carretera. No en queda res de casa meva, tan sols els records d'infantesa. El bagul amb tot el que em resta ha anat amb mi a casa teva.